independentment de que contestarem a les preguntes, i que algunes tenen que veure en les obres que se fan en el mercat, en el supermercat, i almenys sí que dic alguna cosa al respecte, independentment de que contestarem concretament a la que se fa. El mercat municipal existeix en Picanya des d'aquesta corporació de l'afer, l'any 1987. El primer mercat que existeix en Picanya el va fer la corporació socialista. I oberia a un plantejament de que Picanya mai havia tingut mercat i pareixia que el mercat era molt necessari, i estem parlant de fa quasi 26 o 27 anys, però vol dir que no és el moment. El mercat costava un esforç molt gran perquè va ser un pressupost que era tan gran com el propi pressupost de l'Ajuntament, i recordo perfectament que en Picanya des de feia molts anys hi havia més de 200 peticions que volien ficar parar en el mercat. Quan acabàrem el mercat tindràrem a les 200 peticions que hi havia de feia molt de temps, feia anys inclús, i no aparegué ninguna persona que volguera entrar en el mercat. Afortunadament, i dic afortunadament perquè jo crec que ja anava veient-se d'alguna manera, i jo crec que estic parlant de coses que corroborarien perfectament la Conselleria de Comerç, des d'entonces fins ara, els mercats municipals estaven en franca decadència, inclús alguns mercats que se feien aleshores, recorde el d'Utiel, per exemple, que no se va poder obrir, i el de Picanya se va poder obrir perquè precisament ocupar la meitat del mercat consum. En aquest sentit, això va primer costar d'entendre, però després la gent entenia que consum facilitava que el resto del mercat, els xicotets paraes, pogueren funcionar, perquè si no el mercat no s'haguera obert claríssim, com se deia. Això va possibilitar que s'obriguera i que des d'entonces vinga funcionant el mercat. A partir d'ahí, en Picanya, que no teníem ni consum ni Mercadona, diríem, des de l'Ajuntament s'ha propiciat un esquema de funcionament del comerç que permetia la compatibilitat del comerç tipus Mercadona-Consum, perquè ahir se va fer una llavor prou acertada, inclús des de la ubicació dels supermercats, fins a permetre que el xicotet comerç poguera funcionar, no sols dins del mercat, sinó fora en tota la població. De fet, després l'Ajuntament ha facilitat el tema del xicotet comerç, en tot que els regidors coneixen i totes les possibilitats en companyia de qui faci falta, dels propis comerços i també de la pròpia Generalitat, que en aquest sentit ha tingut una política i que nosaltres hem fet. I això ha permès que Picanya tinga una red en aquest moment de supermercats i de xicotets comerç que més o menys, a pesar de la crisi, que cal tindre en compte, més o menys funciona. Dintre del mercat, l'Ajuntament ha facilitat inversions, una, dos, tres, fins a 3 inversions millorant el mercat. Primer, tapant des de dalt, després la refrigeració, les paraes, sempre seguint els consells de la Conselleria de Comerç que han servit per a que l'Ajuntament també poguera facilitar les coses d'alguna manera tenint en compte el que la Conselleria preveu i el que la Conselleria, com a més entesos, diria a l'Ajuntament. Jo crec que en aquest sentit el Picanya ha funcionat i tenim una situació prou raonable des d'una perspectiva que no hem perdut mai, és a dir, el mercat i els supermercats i el xicotet comerç està orientat, en primer lloc, a facilitar a l'usuari la millor oferta que hi ha. Per tant, jo crec que des d'aquesta perspectiva, en Picanya tenim una situació prou favorable. I això se veu, inclús moltes vegades, que molta gent, a pesar de lo que sabes, d'altres pobles venen també a comprar. Per tant, jo crec que tenim una situació prou raonable. Jo crec que és normal que una persona que té un aparat se queixi. De fet, si llegiu els llibres d'història, veureu, els que us agrada la història, que la gent dels mercats, des de l'edat mitjana cap així, protesten sempre de tots i de tot. Això en els llibres d'història està des de l'any 1000.
I és raonable, és dir, la gent que està en el mercat, no sé, en qualsevol mercat, se queixa quasi sempre. No se queixen els xicotets que estan fora del mercat, que paguen més llum, que paguen més impostos, que paguen més lloguer i, sin embargo, tenen que pelear més competitivament i ahí estan i moltes vegades van creixent per moltes raons que potser no convé que jo les expliqués. Per tant, una cosa és que una persona se queixa en el que entén que és la defensa dels seus interessos, que és molt loable, i una altra cosa és l'interès de l'Ajuntament respecte dels usuaris, que són els veïns i les veïnes, tots i totes, de Picanya. Ho dic per aquells que vinguin així a representar alguna persona o un comerç que no ho sé ni vull saber. Per tant, jo crec que sí hi ha una política que raonablement està bé, independentment de que sempre tenim que veure el que passa i treballar per a que això sigui. I s'ha sigut la política que ha fet l'Ajuntament i jo crec que és una política que en línies generals és defendible allà on faça falta. No vol dir que segurament hi haurà coses en les que s'equivoquen i que estem disposats a resoldre en la mesura en què estiguem equivocats, en la mesura que no menys. Per tant, estem oberts també a possibles equivocacions. El que fa referència a la porta, la previsió que té és que s'obliga per les vesprades, quan la majoria de paralls del mercat no obrin quasi ningú dia. Per tant, en principi, la porta va ajudar al mercat més que tot el contrari, independentment de que jo també sé que la gent, alguna persona, van a parlar, poden fer-ho en uns, en altres, o el que siga, però potser no venen a parlar ni tot. Però bueno, això és una cosa que poden fer perfectament. Per tant, jo crec que se tanca una porta i se n'obre una altra. La previsió és que aquesta porta ajuda als veïns també, que puguen estar preocupats, però saben el que estic dient jo, ho saben, el que passa que potser altres compten altres coses. Per tant, en definitiva, la perspectiva de l'Ajuntament és la perspectiva dels veïns i les veïnes i és la que defensarem sempre. Independentment d'això sí. Independentment d'això contestarem concretament algunes coses que se demanen. No, jo pregunto, és que m'ha fet gràcia la ironia que s'ha fet en govern socialista, no ha hagut un altre, vull dir que ho tenim clar. La meva pregunta és si haurà governat un altre, tu creus que l'haurem fet o que no? Igual. Ah, vale, no, és que saber-ho, jo és que clar, m'ha quedat així un poc. Una altra cosa és que portarem en un programa, potser no portarem. No, jo pregunto. O almenys que no me'n recordo ara. Però és evident que per a nosaltres era una de les coses importants que pensàvem entonces, independentment, que ja he explicat... Puntualitzat que l'havia fet el govern socialista i està recordat que no ha hagut un altre. Claro, és que al final hasta se pot oblidar que l'hem fet. No, per l'amor de Déu. No, però el que vull dir al final és arribar a per què fem una cosa. La fem en funció d'alguna cosa, això és el que m'interessa explicar. Incompatibilitat. Bueno, en principi nosaltres no... No, en principi nosaltres el que fem en el mercat ho fem perquè els interessos del mercat funcionin. Els interessos del mercat són els interessos de tots els que estan en el mercat, a pesar de que alguns se queixin, de tots. I després, però primer que eixos són els interessos dels veïns i les veïnes. És a dir, si tenim que obrir una porta de 200 metres perquè tots els picaners estiguen millor, doncs obrirem una porta de 200 metres. No és el cas. Però en aquest moment, com quan fem això sabem que pot, no sabem que pot crear algun problema que estan dins, el que hem fet és dir, no s'ha obrit la porta, exacte les vesprades, que les vesprades ajudarà més que el contrari al mercat, perquè per les vesprades al mercat només s'entén els que van a consum. Per tant, això és perquè l'experiència del que anem a fer ahir i el temps anirà. Però que quede clar que el nostre objectiu és que funcionen tots, els que estan d'acord i els que estan bé. No siga que al final, perquè clar, jo no te vaig a contestar a tu si van al dia o no van al dia, o tarden un mes o tarden 3 mesos, com altres que li diuen a l'Ajuntament, però al final la posició moltes vegades és, com és de l'Ajuntament, no tengo que pagar. Pues home, no està tan clar. No, perquè és legal, jo tampoc ho entenc. No entenc per què me dius això. Pues te dic això perquè així, els que estan en el mercat, diuen que a l'hora de que teniu que pagar, diuen, no, nosaltres no tenim que pagar.
¿vale? Pues dice, y hay que saber todo lo que pasa. Pero eso no... Es que això no és el que ha preguntat jo, No, pero yo te lo explique para que ho sàpiga. A veure, jo el que ha preguntat és que jo sé que totes les parades paguen una quota mensual. La meva pregunta és si s'està cobrant al dia o si n'hi ha retras, si és culpa de que no paguen ells o és culpa de que l'Ajuntament va ser recibos en mesos retards. En l'Ajuntament no cobrem el dia ni del govern ni la Generalitat. Però jo no puc fer la pregunta. Claro que sí la puc fer. I jo te vaig donant informació perquè ho tinguis. Sí, sí. Perquè aquest tipus d'informació. Què dius? Clar. Ah, no, sí, així tot és Rajoy ara. No, Rajoy, no. No, però vull dir que cada usarà, o sea, evidentment l'Ajuntament de Picanya tindrà que veure per la política local i com a responsable d'ella t'ho han de preguntar. Perquè si s'estem queixant de que l'Ajuntament va mal i no té diners i damunt de l'Ajuntament resulta que el que té que cobrar ho va cobrant en mesos de retraso. Tampoc tota la gent paga els impostos a la primera, però igual que m'ho preguntes a mi, doncs també li tires a Rajoy i li dius que pagui l'altre. Ojalà poder explicar-li, ojalà. I quan estava el Partit Socialista tampoc havia pagat l'Ajuntament i tocava. No li preguntarem a Sosa. Demà quan dinen ell ho direm. Si no n'hi ha ni una pregunta... No. No, parece dinero en ella. Jo demà anaré en ell una altra vegada. Pues aquí te puedo estar Si no n'hi ha ni una pregunta en res més, No, no. acabem la sessió. Moltes gràcies.